i d'un insecte que no desapareixen tot i els continus tractaments. La sequera també està agreujant els mals de l'arbre i tot fa preveure que l'Ajuntament haurà de plantar un altre per continuar la tradició del vell om de la ciutat. L'arbre que presideix la plaça de la Plana de l'Om de Manresa s'està morint, víctima de la plaga que afecta tots els arbres d'aquesta espècie. Per determinar què li està passant, l'Ajuntament va encarregar un informe a la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, que va detectar l'existència d'un fong i un insecte que afectaven l'arbre. L'empresa especialitzada Tècnica Arbòrea també va fer una exploració de l'arbre a través de l'introducció d'una sonda a la soca. L'examen va confirmar que l'om ha estat afectat per una epidèmia irreversible i que no viurà més de 2 o 3 anys. Les arrels estan cargolades i estrangulen l'arbre. La sequera també ha contribuït a agreujar la situació. L'om és un arbre molt delicat que necessita molta aigua. L'Ajuntament ha fet esporgar i ensulfatar l'arbre, però tothom és conscient que caldrà retirar l'om els pròxims anys. La malaltia aquesta que té, no ho sé, des de tot aquest any passat, vull dir, és un arbre precisament que se li veia molta vida, molta empenta, i en canvi ara tot l'any passat va estar mig ferit, no sé. Aquest no és el primer om que hi ha a la Plana de Manresa. L'om actual es va plantar fa 12 anys, en substitució d'un altre que havia mort. L'Ajuntament té la intenció de plantar-ne un altre per continuar la tradició que té aquest arbre a la ciutat.